com vostè ha dit, ha estat el millor resultat d'audiència de la història de Catalunya Ràdio. Mai fins ara s'havia superat la xifra de 700.000 oients i aquesta última onada de l'IGM ens en dona 716.000 oients diaris. La ràdio generalista ha pujat un 3%, però Catalunya Ràdio ho ha fet un 16%. Hem trencat el rècord històric i hem experimentat un creixement per damunt del conjunt del sector. Som l'emissora que més ha pujat en aquesta onada i això ens ha permès retallar distàncies amb l'emissora del grup Godó, una retallada de gairebé 100.000 oients. En un any hem escurçat la distància de la ràdio pública amb RAC1 en 124.000 oients. Aquesta tendència s'ha repetit en l'últim resultat d'audiència del matí de Catalunya Ràdio amb Mònica Terribas, que ha retallat 59.000 oients al món a RAC1 i que en un any ha escurçat la distància en 61.000 oients. Cada dia 555.000 persones escolten el matí de Catalunya Ràdio. Aquesta és la segona millor xifra d'audiència de la història del programa. La ràdio pública ha recuperat el lideratge a les comarques gironines, que van perdre el 2009, i seguim sent líders al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, amb un creixement espectacular que supera els 130.000 oients. Treballem per consolidar el lideratge recuperat a Girona, però jo personalment soc molt prudent i interpreto aquest resultat com un bon símptoma per la confiança de la nostra audiència en aquest territori. En aquest últim EGM hem aconseguit un share del 24,2%, una xifra que tampoc no assolíem des del 2008 i que interpreto en clau d'interès que genera, com vostè deia a la seva pregunta, el conjunt de la nostra audiència, l'oferta radiofònica a la nostra audiència més enllà de l'interès informatiu i estricte de l'actualitat. Els oients han sintonitzat amb nosaltres pel judici del procés, però s'han quedat més estona escoltant altres programes de l'emissora. Aquest EGM és un èxit pel conjunt de la casa i cal felicitar novament a tots els professionals que ho han fet possible. El grup d'emissores, per acabar, en el seu conjunt, si eliminem les duplicacions, assoleix també una xifra rècord, 770.000 oients diaris, sumant Catalunya Ràdio, Catalunya Informació, Catalunya Música i ICAT, però descomptant els oients que escolten les dues emissores. Per tant, són oients reals sense les duplicacions.